Per tal de mostrar com utilitzaríem una guia de qualificació en el Moodle, vaig a crear una activitat que consistirà en una presentació oral i llavors utilitzaré aquesta guia de qualificació que basa en diferents criteris per tal que jo la pugui avaluar segons aquesta guia de qualificació. Primer afegirem una activitat o recurs i en aquest cas serà una tasca normal i corrent i l'afegiré. En aquest cas hi posaré que és una presentació oral en grup i a la descripció, presentació oral en grup. Aniré a la part de qualificacions, que és la part que m'interessa, i aquí tiraré la puntuació m'està bé, puntuació màxima 100, el mètode de qualificació i posaré guia de qualificació. I la categoria, en aquest cas, ho deixaré en blanc perquè tampoc no m'importa. Desaré els canvis i visualitzaré. Fixeu-vos que aquí ja tinc la guia de qualificació i defineixo el formulari en la qualificació des de 0. Defineixo aquest aspecte i aquí poso guia de qualificació de presentacions orals. En aquest cas, a la descripció, guia bàsica, i aquí el que hauré de fer és anar editant cada un d'aquests espais. Fixeu-vos que jo aquí he definit 1, 2, 3, 4, 5 criteris. Doncs hauré d'anar afegint criteris i anar copiant la taula que ja tinc prèviament feta. En el meu cas, diguem-ne que ha estat relativament ràpid, perquè jo tinc ja la taula de la guia de qualificació feta, on senyalo el criteri, la puntuació màxima d'aquest criteri i un petit desenvolupament. Quant a continguts, deixo clar amb unes quantes preguntes si els continguts s'adeqüen, no s'adeqüen, si utilitzen vocabulari específic i altres temes. Llavors, per editar el nom del criteri, en aquest cas hi posarem continguts. La descripció per l'estudiant és què veurà l'estudiant quan faci clic en aquesta tasca. És a dir, ell representa que ho veurà abans que jo li avaluï aquesta tasca. D'aquesta manera ell podrà adaptar la seva presentació al que jo li estic demanant. En aquest cas vaig a copiar tot el text i enganxar-lo aquí. I el mateix per al professorat. Pot ser que el professorat que corregeixi no sigui jo mateix, llavors li hauré de deixar una mica de guia perquè ho pugui fer. La qualificació màxima en aquest cas seria 20 i afegiria un altre criteri. El següent criteri, en aquest cas, és document digital. Fa referència al document que jo estigui utilitzant, que en aquest cas pot ser un PowerPoint o una qualificació màxima 20. I les dues descripcions aquestes que havíem quedat aquí, que com que jo les tinc fetes, les vaig a posar aquí directament per les presentacions orals i el mateix per l'estudiant o per qui qualifica, que és exactament el mateix. Vaig afegint criteris, seguint la mateixa estructura, en aquest cas vaig avaluar el treball en grup, la qualificació màxima 20, i enganxo un altre criteri, comunicació verbal, i darrerament la comunicació no verbal. Faig referència a diferents aspectes de la comunicació verbal com de la comunicació no verbal. Perfecte, quan ja tinc acabat els meus 5 criteris, deso la guia de qualificació i la faig efectiva. Fixeu-vos en les opcions, mostro la definició de la guia a l'estudiant i mostro les puntuacions per criteris en els estudiants, perquè està bé que ells tinguin aquesta informació. Deso la guia de qualificació i ara ja la puc fer efectiva. Fixeu-vos que ara ja puc maximitzar aquesta tasca, a veure... Llavors, puc anar a visualitzar totes les trameses i puc anar a qualificar. Què m'apareix aquí? Òbviament, el document que jo he demanat, que en aquest cas no he demanat cap document, però fixeu-vos que aquí tinc a la meva guia bàsica tots els criteris perfectament ordenats i la puntuació que atorgo a cada un d'aquests nivells. En aquest cas, si fos una presentació oral, potser aquí li podria posar 15 punts, aquí 10 punts, aquí 20
i aquí doncs, 15 punts o 18 punts. Mostra les descripcions de criteri que qualifica i mostra les descripcions a l'estudiant. Això està bé que ho pugui mostrar. Qualificació actual en el llibre de qualificacions, doncs en aquest cas hi he posat tots aquests elements i podria desar i mostrar el següent. I d'aquesta manera doncs, podria anar avaluant. Bé, sembla que me n'he passat en algun. La puntuació màxima és 20. La puntuació donada de continguts, no hi havia posat 20. 20, aquesta 15, a veure, desa i mostra el següent. Perfecte, doncs ja he mostrat. I així podria anar qualificant tots els altres elements. Fixeu-vos que en aquest cas jo només n'he definit 5 i el que he fet és acabar doncs, posant una mica de text aquí per tal de valorar una mica a nivell general el tema dels continguts. També podria haver definit això d'aquí com un criteri i donar-li una puntuació més reduïda. Per exemple, si aquí n'hi ha 7 o 8, doncs podria donar un parell o 3 de punts a cada una d'elles i llavors podria acabar afinant molt més i donar més precisió. Però a efectes pràctics d'aquesta manera, diguem-ne, ja ens funciona.